La 39a edició del concurs de teatre Vila de Mislata, organitzat per la Regidoria de Cultura, ha arribat al seu equador amb la representació de l'obra L'inesperat d'Inesperades Teatre al Centre Cultural Carmen Alborg. Inesperades Act Teatre naix en juny de 2021 a partir de la coneixença que es tenen les tres integrants de la companyia i després d'haver compartit tres anys d'estudis i experiències a l'Escola Superior d'Art Dramàtic de València. Nosaltres tres ens vam conèixer a l'ESAT i a partir d'allí vam fer un treball en Victòria, en Salvador, que després vam voler aprofitar per a una residència a la Círculo i ahir va ser on va començar tot. Vam crear l'associació Inesperades i bueno, és el segon bolo que fem, així que estem començant l'ebullició i això. L'Inesperat conta la història de Lian, una dona que s'ha quedat sola després de la desaparició del seu marit. Els records floreixen per tot arreu. Lian s'aferra de manera angoixant a una esperança sense fonament i espera que el seu home torni. L'Inesperat és una obra d'amor, de memòria, de deixar el passat per poder fer-se càrrec del futur i començar una etapa nova. I és la història d'amor de Lian, d'una dona forta i valenta que vol ser lliure i agafar el seu futur i fer-lo seu. Devastada! Calia acostumar-se a això. La ràbia calia contindre-la. Lian no sabia que els homes tancaven el seu cor encara. La companyia L'Inesperades Teatre està molt satisfeta d'haver pogut participar en el Vila de Mislata, ja que és una de les millors cartes de presentació i generadora d'oportunitats per a les companyies amateurs de teatre de la Comunitat Valenciana. La vida de capçal, fent bombolles sota els arbres, esfilagar Santa Marques. És una oportunitat, és un festival ja emblemàtic que totes les companyies que comencem qualsevol voldria passar per ací, perquè al final és una oportunitat de que el vegin, de que valoren el nostre treball, perquè al ser un festival i al ser un concurs sempre tens aquest factor de vaig a fer-ho superbé més enllà del públic per a veure fins on puc arribar. Estem molt il·lusionats d'estar ací. No tens res d'ara, eres el meu amor. Les integrants de l'Inesperat Teatre agraeixen molt poder recuperar l'aforament i tornar a actuar amb les sales al 100% després de més d'any i mig de pandèmia. Això és genial que hagi ocorregut, perquè això vol dir que s'ha demostrat que la cultura és segura i que dins dels teatres no han hagut contagis perquè s'han seguit tots els protocols. Sí que és veritat que a nosaltres ens ha passat que just comencem amb les nostres passes professionals i ja van començar amb 75% d'aforament, les mascaretes, però bueno, ara que ja comença tot de nou, és esperançador. La pròxima setmana serà el torn de l'obra Pere i el Capità de Zorongo Teatre. La recollida de les invitacions gratuïtes d'entrades es fa a través de la web del certamen concursteatremislata.com durant la setmana d'exhibició de les obres i fins el mateix dia de la interpretació.